I acabem el nostre informatiu un dia més amb l'oratge. De moment pareix que la situació no varia al Nadal. La calma meteorològica que tenim es mantendrà fins al divendres. Podria haver algun canvi cap al cap de setmana, però ja ens ho conta Joan Carles Fortea. Nosaltres tornem demà amb més informació. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Pel que fa a la informació meteorològica en vista als pròxims dies, la nit de Nadal i el dia de Nadal, de moment molta estabilitat, mana l'anticicló. I això què vol dir? Que el que tindrem els pròxims dies, de moment és sol, calma, núvols alts i també boires i algunes gelades a les zones d'interior, a les valls interiors de la província de Castelló. Pel que fa al dia d'avui, hem tingut algunes gelades que han sigut destacables cap a les zones fondes. Com hem comentat estos dies, fa més fred a la zona fonda que a les zones elevades. I algunes fotografies del dia d'avui el que han mostrat és el que han tingut. Un dia en el que ha dominat els núvols se'ls observen les mínimes. A Villanueva de Vier, 4 negatius. A Vilafranca, 3 negatius. A Jèrica, 2 per davall de 0. Han tingut 0 a Montanejos, 1 a Segorbe o 2 positius a Sant Joan de Moró. Més temperatures mínimes de la passada nit. Valors que cap a punts de les zones més costaneres han sigut una miqueta més altes. Morella, en la zona alta, han tingut 3 graus i mig. Benicarló, 5. La Vall, Vinaròs, Castelló, Vilareal, mínimes entre 5 i 6 graus. Les imatges del satèl·lit mostren la situació que estem tenint en les últimes hores. Es mostren que estem baix la zona de les altes pressions i com els últims dies observen la zona que afecta aquest anticicló molt gran, que és el que domina i que es mantindrà. Ha fet que també hagi dominat el sol al migdia i que les temperatures màximes d'avui, com les d'ahir, han oscil·lat cap a la zona costanera al voltant dels 15 o 16 graus. Veiem algunes de les temperatures màximes d'avui. Abans comprovem aquests núvols baixos que hi havia cap a la zona litoral. Així veiem els núvols que afectaven algun punt del litoral castellonenc i tota aquesta mena de tel que hi ha són els núvols alts, fins i tot molts estels d'albions que se n'han vist en la jornada d'avui, que són núvols que estan en la part superior de la troposfera. Com hem comentat, hem tingut en general més ullades de sol i, per tant, les temperatures màximes han arribat a valors, com així veiem, Vilareal, 17 graus, 16 a Jèrica, 15 ja havia venit Carló, també a Castelló, la Vall o 14 a Morella. La situació prevista per a la jornada de Malmapé a Xobari que ens mostra el que hem comentat. Continuarem parlant d'altres pressions d'anticicló. I, per tant, el que tenim per davant és molta estabilitat meteorològica. El dia de demà, dominat cap a la zona de Castelló per un dia completament assolellat, alguns núvols alts cap a la zona interior i algun banc de boira. De vesprada, situació molt pareguda. No hi ha canvis pel que fa a la situació meteorològica. De vesprada, continuem parlant amb més núvols alts, augmentaran respecte al matí i les boires hauran desaparegut. Una situació d'estabilitat meteorològica, com veiem, que continuarà també. Per tant, la nit de Nadal i el dia de Nadal, bàsicament parlem de sol, de núvols alts i algunes boires a les zones fondes. Com hem comentat, els pròxims dies no hi ha canvis pel que fa a la situació. Un dia de Nadal assolellat, alguns núvols alts, estabilitat que es mantindrà fins al cap de setmana. A partir de dissabte i diumenge, atenció, núvols més abundants i atenció al vent, que diumenge bufaríem ratxes fortes, però el dia de Nadal, molta tranquil·litat. És tot, passen una molt bona nit.